Corpus, però ahir dimecres ja es va donar el tret de sortida a la Patum de Berga. Es va fer amb la tradicional passada de quatre gegants i el nou tabaler, que anunciava l'inici de la festa a tothom. És una Patum d'aniversaris i de novetats. Núria Bacardí, ens ho expliques? Sí, doncs podríem dir que són canvis, podríem dir, de protocol. Aquesta és la primera Patum que presideix l'equip de govern municipal de la CUP, que ha decidit d'entrada no assistir als actes religiosos d'aquesta Patum, per tant, no a la missa que hi ha hagut abans de la Patum de Lluïment, aquesta que veieu ara i que ha començat, que ha acabat fa poc aquí a la plaça de Sant Pere. Tampoc s'ha reservat aquest any espai per representants de l'Església ni els cossos de seguretat al balcó. De fet, el que volen és establir un reglament que decideixi obrir aquest balcó a la ciutadania. Una altra novetat, aquest any hi haurà dues patums. El 3 de setembre n'hi haurà una altra, de lluïment al migdia i la patum completa a la nit, per commemorar el centenari de la coronació de la Mare de Déu de Queralt. Porten tot l'any celebrant actes i aquell dia serà el plat fort. I plat fort també d'aquesta patum el tindrem diumenge. Tots els ulls estaran posats en el primer salt que facin els gegants. Estan d'aniversari i per celebrar-ho ballaran el so de la música de Bruce Springsteen, que els ha cedit gratuïtament els drets d'una cançó. No és només una festa major, no és només un moment de passar-t'ho bé. És com si diguéssim un moment de retrobar-te una mica amb els orígens, amb la ciutat, és com una cosa que portes molt a dintre. És un sentiment que comparteixen tots els patumaires i els geganters no en són una excepció. Aquest any celebren amb orgull l'aniversari dels quatre gegants. 150 anys als vells, 125 als nous. I per explicar-nos aquesta longeva història, exhibeixen peces històriques de les dues parelles, com el primer casquet que va dur la geganta nova el 1891, o la factura de compra dels gegants nous. Van costar 1.150 pessetes. Les dues parelles conserven l'essència dels orígens. Són uns gegants, diuen, fets a l'antiga. Pràcticament mai surten de Berga, que això també és una cosa que provoca molt debat. Si fins a quin punt les comparses de la Patum s'haurien de moure o no. Només es treuen 5 dies l'any. També hi ha el tema del pes. Són gegants que pesen moltíssim més que tots els altres. Uns 100 quilos que els geganters porten estoicament per torns a cada salt. Justament en un dels salts d'aquesta Patum sí que veurem un canvi que ha provocat un gran ressò. Un dels geganters, fan de Bruce Springsteen, ha aconseguit que el músic cedeixi els drets d'una cançó perquè els gegants la ballin en un únic salt. L'últim hoquei final va ser seu. Per tant, sabem que algú sap de la Patum. A nivell de Berga penso que ha d'estar molt content. És una part important de la història de la Patum. Viva! I això demostra que la Patum és molt viva i té molt potencial. Berga continua immersa en les festes de la Patum i ahir s'hi va celebrar la primera Patum completa. Un any més, el Tabal anuncia l'inici de la Patum i, com ja ha passat en les últimes edicions, la Cobla Pirineu interpreta els segadors. I les comparses comencen a desfilar. Porten tot l'any esperant aquests 5 dies de Patum. Diuen que en aquesta petita plaça hi caben exactament 6.008 persones i és pràcticament segur que un any més, en aquesta primera Patum completa, s'ha arribat a aquesta xifra. La plaça de Sant Pere salta al ritme de cada melodia, seguint les passes de les comparses. Les masses, les guites, la grossa i la xica, l'àliga amb el seu ball majestuós i senyorial. Els nans o els gegants, que ja esperen amb candeletes la Patum de diumenge, on faran un dels salts a ritme de la cançó que Bruce Springsteen els ha cedit gratuïtament. I finalment arriba el gran moment de la Patum. S'apaguen els llums i la plaça esclata en un infern de pólvora i foc amb els 1.000 fuets que cremen alhora, els 100 plens, en un salt apoteòsic. Núria Bacardí, TV3, Berga. Berga ha tancat les festes de la Patum i ho ha fet aquest any amb el plat fort. Els gegants van ballar ahir a ritme de Bruce Springsteen i hi havia tanta expectació que la plaça va quedar petita. L'última Patum completa d'aquest Corpus havia aixecat gran expectació i ha portat més gent que mai a la plaça de Sant Pere. Tanta que repetidament, per megafonia, s'ha hagut d'advertir al públic que recol·loqués per fer lloc a les comparses i fins i tot el Ball de l'Àliga s'ha hagut d'interrompre per poder atendre una persona.
i arriba el torn dels geganters. Primer, un muntatge audiovisual d'Anònim Teatre, on per primer cop sentim parlar les dues parelles de gegants. Ella es diu Cim d'Estela i jo sóc Roc d'Auró. Després, el gran moment, la cançó de Bruce Springsteen que les comparses han ballat tantes nits de festa a Berga. I la plaça esclata en grans aplaudiments. Hi ha molta polèmica de dir a veure com quedarà, una cançó del Bruce, que pels gegants, a més, és tot molt... I la veritat és que han triomfat. La veritat és que els arreglos que han estat fent i tot, l'han clavat. I la veritat és que ha estat molt bé, molt emocionant, molt bonic. És una cançó que es quedarà i que durarà perquè realment molt, molt aconseguida. Ens ha agradat molt. Ha estat un dels moments més especials d'aquesta edició, l'última Patum completa d'aquest any. Però qui en vulgui més tindrà ocasió de repetir. Serà el setembre quan, de forma extraordinària, es repetirà Patum per commemorar el centenari de Caral. Núria Bacardí, TV3, Berga. Doncs amb la Patum tanquem l'edició d'aquesta Notícies Comarques. Demà hi tornarem, com sempre, a les dues. Que tinguin una bona tarda.